L'ANC ha tornat a mobilitzar-se al carrer a 5 mesos de les eleccions anunciades pel president Mas. Ho han fet amb la penjada d'un cartell amb un compte enrere dels dies que falten per la contesa electoral i 5 petards, tants com mesos li falten a les eleccions. L'objectiu és tornar a fer créixer l'onada per assolir un mandat democràtic a favor de la independència, després d'admetre que les discussions entre els dos principals partits sobiranistes han pogut desgastar el procés. Hi ha hagut potser una mica de desencant, perquè Esquerra i Convergència no es van posar d'acord. Ha estat un temps de reflexió i després de ficar-se d'acord en que farien eleccions el 27 de setembre amb un objectiu d'aconseguir un mandat democràtic per la independència, des de l'ANC ens hem proposat de fer un acte cada 27 de mes per tal de tornar a fer créixer aquesta onada. Després de l'onada del 9 de novembre volem empènyer perquè hi hagi una altra nova onada el 27 de setembre, que sigui la definitiva per aconseguir un mandat democràtic per aconseguir la independència. Olot per la independència creu que Mas convocarà les eleccions i no creu que se'n pugui desdir, malgrat les informacions que han apuntat que el president podria condicionar la convocatòria a l'estabilitat parlamentària amb Esquerra o aquelles que han anunciat que Rajoy es planteja avançar les eleccions generals per evitar les plebiscitàries a Catalunya. Jo crec que es farà el 27 de setembre, no sé que passés alguna cosa molt sorprenent, com avui comentant el tema de que a Espanya s'avancin les eleccions generals, que no crec que passi, perquè al PP li interessa tirar la pilota endavant el màxim possible, o sigui que jo crec que el 27 de setembre hi haurà eleccions i no crec que sigui la intenció del president desdir-se'n. La secció local de l'ANC vol que les eleccions municipals siguin primera volta del 27S, per això demanen que es doni suport a les opcions independentistes. Aquesta vegada jo crec que són excepcionals, perquè depèn de com els ajuntaments poden tenir un paper molt important per fer aquest nou país, que és Catalunya, sobretot si han donat una situació que esperem que no arribi mai de confrontació, l'estat espanyol d'alguna manera suspèn l'autonomia de Catalunya, que llavors haurien de ser els ajuntaments els que tirin endavant aquest procés d'independència. I en aquest sentit, sí que demanem l'ANC que el 24 de maig és... A les eleccions municipals la gent pensi també votar en clau independentista. La secció local de l'ANC seguirà convocant actes públics cada 27 de mes fins a la data prevista per les eleccions i ja té clares algunes iniciatives que es duran a terme durant la segona trobada. El pròxim acte, ja te'l puc avançar, el 27 de maig, ens tornarem a reunir aquí i el que farem també és un berenar i un pla renove d'estelades, perquè comença a haver moltes estelades que estan una mica desgastades. Qui vulgui ens pot portar l'estelada vella, que ja estigui una mica descolorida, i li canviarem per una de nova fins a esgotar existències. No en tenim infinites, però no sé si en tindrem 100 o 150. Qui vulgui, doncs pot venir i li canviarem l'estelada. Un altre dels actes que l'ANC està preparant és una conferència sobre sanitat en la Catalunya independent. Serà pronunciada per un dels germans Brugada. Properament se n'anunciarà la data.